Estem a Amèlia Pla, MVP de Joan Pelegrí. Si no m'equivoco, és el vostre primer partit a la Copa Col·legial. Sí. Com has viscut aquest primer partit? Al principi estava molt nerviosa, però mica en mica ja hem anat millor. Al principi ens ha costat una mica perquè havíem entrenat però tampoc havíem jugat juntes, però jo crec que hem fet molt bon grup i al final ens hem recolzat totes entre totes, hem fet cas de l'entrenador i ha sortit. Com d'important creus que ha sigut a partir del tercer quart la zona que el teu entrenador us ha proposat? Ha estat força important. De fet, podríem haver agafat contra al principi una mica més el rebot, però jo crec que ho hem fet bé i al final, sobretot, a finals del tercer quart i últim quart hem estat molt intenses i jo crec que això és el que ha fet que puguem guanyar. MVP amb més de 20 punts i ara quines són les expectatives cap a les següents rondes? Pel següent partit, molt dures, confiança i molt juntes. Moltes gràcies, Èlia. Sí.